Dins d'unes hores es tancarà esta 48 edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de fer balanç, de conèixer el que ha sigut i els objectius que s'han aconseguit en esta edició del 2012. I parlem amb David Casis, president del Gremi de Llibres de València. David, benvingut, balanç. Balanç. Gràcies, bona vesprada, Manolo. Quin balanç podem fer d'esta 48 edició? Una edició que va començar en pluja i ha acabat en un sol esplendorós i en un riu de gent omplint este passeig d'Antonio Machado. Molt bé, sí, ho has resumit molt bé. Va començar la fira en 5 dies de pluja i de molt mal oratges, de veres, i quan varen començar i passar aquests 5 dies pues, portàvem unes xifres d'un 60% menys de vendes en respecte a l'any passat, que va estar una bona fira. Després de l'1 de maig pues, ja estàvem al voltant, després del diumenge, vull dir, d'ahir, perdó, ja estàvem al voltant d'un 20% menys, o sigui, havíem recuperat molt. I segurament avui, quan acabi la fira, pues, estarem en un 15% menys de vendes. La societat valenciana està en el llibre, i per el llibre, i llig, i la pobra és evident. Sí, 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 sí. Que contra l'oratge, al carrer i per el llibre. La Fira del Llibre ja sabeu que està molt consolidada, que és una fira que la gent està esperant-la. De fet, són 48 anys i són molts anys. És una fira que està molt consolidada, que funciona molt bé. El Dia del Llibre, Sant Jordi, que és el pròleg, ja va funcionar molt bé. I si no haguera estat per aquests dies de pluja, pues, haguerem tingut una fira en vendes molt bona. I el ser la segona fira del llibre de l'estat espanyol. És la segona, evidentment. La primera és la Madrid per volum, és una fira molt gran, però també tenim nosaltres la impressió que és una fira molt caòtica, on hi ha moltes editorials, moltes llibreries, molts autors, però tot molt barrejat. Aquí és una fira pues, molt ben organitzada, de fet el Congrés de Llibrers a Madrid es va aixina a reconèixer, és una fira que funciona molt bé i que està organitzada per llibrers, i això és un model que jo crec que cal seguir, que cal continuar. Sí. Podem parlar de xifres? Podem parlar de número d'exemplars, de volum de vendes? Podem parlar segurament d'unes xifres que deia que estarà al voltant d'un 15% menys de vendes, que pot ser uns 700.000 euros de vendes totals i uns 350.000 visitants. Perdó. Són xifres molt bones, sí, és una fira que funciona molt bé, que té uns dies molt senyalats, com el Dia de la Mare, que és avui, com el dia 1 de maig, com els caps de setmana, i funciona molt bé, sí. I de títols, quins llibres han sigut els més venuts? Els més venuts? Pues mira, Blue Jeans, per exemple, tenia una cua tremenda, Laura Gallego tenia molta cua també, han vingut els Premis Planeta, Mara Torres i Lorenzo Silva, ha vingut gent molt important, Rosa Regàs, Posteguillo... La veritat és que ha passat molta gent molt important per ací, que ja saben que és la segona fira d'Espanya i per lo tant... I l'aparador del llibre valencià. L'aparador del llibre valencià, evidentment, també. Llibres de Vicent Andrés Estellés s'han venut molts en guany, el qual és... Incombustible Rateta Marieta. Rateta Marieta, per supost, que és un clàssic que fa sempre una festa molt bonica, el dia de Cloenda, sí, sí. I estem molt contents, estem molt contents, perquè sobretot també la fira que sabeu que està dedicada a Vicent Andrés Estellés, ha estat un èxit perquè s'han venut molt els seus llibres i s'han fet actes molt bonics, ara mateix estan llegint poemes d'ell i estem molt contents. Se tanca dins d'un parell d'hores, se tancarà esta 48 edició i comença la 49 edició. Quins comença... reptes teniu en aquesta 49 edició i en este any que queda per davant, en este any de lo que queda el 2013 i lo que queda el 2014. Quins reptes tenen els llibreters valencians? Tenim el repte en un principi d'aguantar la crisi que està caigent, però evidentment de continuar fent la fira gran, de continuar fent una fira tan bonica, en tantes activitats, i tenim el repte de continuar creixent i fer coses noves com aquestes que s'estan fent ara mateix així, este plató de televisió tan interessant, i suposo que algun dia tindrà que arribar també a la fira del llibre, el llibre electrònic, perquè no? El llibre electrònic és una cosa que està ja al mercat, que se ven molt poc, però que algun dia tindrà que arribar també a la nostra fira, perquè no? I a cobrir portes. I la promoció de la lectura? La promoció de la lectura és una cosa que està pendent per part de les nostres administracions. Nosaltres hem estat reclamant un pla de foment de lectura a les administracions i pensem que és una cosa fonamental. Nosaltres des d'ací sempre fem moltes activitats i fomentem molt la lectura, els xiquets venen a les escoles i això és molt important, però ens agradaria reclamar un recolzament de les institucions
però un pla de foment de la lectura que fa molta falta. Si hi ha llibre, hi ha llibertat. Totalment. Hi ha llibertat, hi ha felicitat, hi ha coneixement, hi ha moltes coses. Si hi ha llibre, hi ha persones millors, hi ha societats millors, sí, sí. David, moltes gràcies per esta 48 edició, la primera teua. La primera meua, sí. La primera teua, gràcies per esta edició i a començar a treballar en el 49. Moltes gràcies, Manolo. I visca el llibre. Visca, per molt de temps, sí, en paper i en electrònic i el que siga. I les llibreries. Que la gent vagi a les llibreries, perquè la fira són 365 dies. 365 dies de llibreries. Moltes gràcies, Manolo. Gràcies a tu.